de compromís en les Corts Valencianes, Enric Morera. Bon dia i benvinguts. Estem en l'Equador de la campanya. I quan he entrat així, m'ha preguntat algú, com veus la campanya? I vos ho vaig a dir. Si continuem en la mateixa força, la mateixa dedicació, la mateixa entrega i la mateixa il·lusió que veig en esta sala, anem a per totes! Comença el canvi al País Valencià! Perquè en esta campanya estem veient moltes coses. Estem veient l'abús de poder. I els ho direm claríssimament. No ens fareu callar, Partit Popular, no ens fareu callar. I alerta en posar sancions a les diputades que volen treballar. No ho anem a consentir. Hem vist hivern. Hem vist violència física ahir en la trobada d'escoles en Valencià. Delegada de govern, qui va autoritzar una concentració de nazis en la trobada d'escoles en Valencià? Qui la va autoritzar? Hem vist violència contra les dones. Hem vist el sistema en la seva televisió. El bipartidisme, el PP i el PSOE. Però un poc abans veguérem un debat lliure en Euronews i la nostra candidata, Ska Keller, va guanyar el debat. I anem a anar allí en tota la força, en tot el color. Mireu, ens queda una setmana i podem fer història. Anem a fer història, totes junts i tots junts, perquè la gran innovació en la política d'aquest estat es diu Primavera Europea. Una coalició que quan estàvem parlant i venien d'un treball conjunt al Congrés dels Diputats amb Joan Baldoví, quan estàvem treballant, jo en aquest moment no em podia ni imaginar que des de la diversitat podíem fer una fórmula tan cooperativa com la que hem fet entre totes i tots. Som la gran innovació. Som aire fresc, som gent que hem triat els nostres candidats i candidates d'una forma democràtica, amb primàries. Som gent que mirem el futur i som gent que volem tindre un milió d'amics. I fem una crida a totes aquelles dones, aquells homes que ens miren, que ens estan mirant amb il·lusió, no amb la resignació dels partits del sistema, amb il·lusió, que som la il·lusió, l'esperança de tantes i tantes energies que anem a la nostra societat. I els anem a dir que no els anem a defraudar. I quan Miquel, Àngela, Floren, Jordi estiguen en l'Europarlament, sabem que tindrem un camí per a construir un espai nou d'innovació política al País Valencià, als pobles d'aquest estat, al conjunt de l'estat i també per Europa. I ho anem a fer nosaltres, des d'ací, des de baix. Tots heu confessat algun secret. Doncs bé, jo us vaig a confessar un. No, no és res. No vaig a contar lo del tio Vicent, que això ja ho sabeu. No, però sí que vos demane, bueno, els que han vingut de fora no ho saben, però després vos ho contaré. Hem d'apretar, eh? Ens queda una setmana i si apretem farem un grup parlamentari potentíssim. Però vos confessaré un secret, mireu. A mi la gent que m'emociona és gent com vosaltres, herois anònims, gent que porta els seus fills a l'escola, gent que atén els majors, gent que està treballant des de l'anonimat, sacrificadament, humilment. I jo vaig conèixer a Jordi Sebastià fa molts anys, quan ell, en companyia de la meva dona, que no sé si està per ahir, perquè me té més avorrit que Mahoma de la Cancelà, però bueno... quan feren un reportatge sobre l'extrema dreta, així a la ciutat de València, i durant dos mesos dugueren escorta policial perquè atacaren la mèdula de lo que s'estava generant, aquest niu de víbores que s'estava generant així. I ara
després d'uns anys, molts anys després, sí, ho hem de reconèixer, hem tingut un alcalde imputat. Un alcalde imputat per dir-li a Espanya 2000 que no tenia permís per a fer apologia del feixisme. Ese és Jordi Sebastià, el nostre candidat. Jordi, tens la paraula.